comença a punt de Comissions Obreres arran del darrer acord entre el Consell de Mallorca i Màquina Solar. Un acord assegura el sindicat que posava fi a un conflicte pel qual l'empresa encarregada del Servei Públic de Gestió de Residus reclamava 100 milions d'euros a la institució insular. Afecta el que és la part operativa, el que és el servei que s'adona i operativament, no, pues com s'adona i les condicions tècniques. En un dels punts del document es va decidir reduir l'horari d'obertura de 6 plantes de transferència de la part forana i això, en Comissions, ha acabat perjudicant-ne els treballadors. Cuando tú pones en un documento que va a haber reducción de horarios, sabes que va a haber despidos. La empresa es la ejecutora, pero el cliente es el consell, la administración, y la administración ha propiciado los 6 despidos. Però la vicepresidenta segona del Consell i consellera de Sostenibilitat i Medi Ambient, Aurora Ribot, hi discrepa. Defensa que l'acord no preveu cap acomiadament i afegeix a més que el Consell només pot fer d'intermediari. Nosaltres intentarem fer tot el que estigués a nostra mà, que en aquest cas és seure'ns a mediar perquè a l'empresa els pugui oferir una situació millor. Però per a Comissions Obreres això no és suficient. ¿En qué nos han ayudado? En nada. En que den más dinero, en que den... Nosotros, las trabajadoras, no quieren dinero. Las trabajadoras lo que quieren es el puesto de trabajo. I per això exigeixen la reincorporació del personal acomiadat i la dimissió de Ribot i el seu director insular de residus, Juan Carrasco. No descarten, a més, mobilitzacions sindicals.